totes i a tots, soc Estela Pellicer, guia del Palau Ducal d'Esborja, i vos dono la benvinguda a esta primera connexió en femení que estem fent a través de les xarxes socials del Palau Ducal d'Esborja en commemoració del 8 de març, en la que volem donar a conèixer el paper de les dones a través de la història, visibilitzar-les i sobretot aquelles dones que tingueren alguna vinculació tant en el Palau Ducal com en la família Borja. Ara mateixa ens trobem en la torreta del Palau Ducal, centre on naix la construcció del Palau, el seu origen gòtic, per a contextualitzar esta primera connexió en femení en la que anem a parlar de les dones del Ducat Reial, Violant d'Arenós i Violant d'Aragó. A més, aquestes dones van a servir-nos per a exemplificar el destí que tenien les dones en la noblesa durant l'edat medieval, ja que una d'elles, la primera, Violant d'Arenós, va ser concertada matrimonialment amb un altre noble, Alfons d'Aragó, i l'altra serveix per a exemplificar la gran majoria de les dones que naixien en una família noble perquè anaven abocades a ser religioses, com seria el cas de Violant d'Aragó, que va acabar en un convent de monges de clausura. Anem a parlar de la primera de les nostres protagonistes, que és Violant d'Arenós. Poca documentació tenim sobre ella perquè manca molt la documentació de les dones en aquella època simplement pel fet de ser dones. El que sí que sabem d'ella és que l'any 1355 es va casar amb Alfons d'Aragó, que seria el primer duc reial de Gandia, més conegut com Alfons el Vell. I es va casar quan sols comptava amb 12 anys d'edat, quan el seu espòs superava la vintena d'anys. No solament això, sinó que el seu matrimoni va ser concertat quan només era una xiqueta, als 5 anys d'edat. Inclús els contraients no es coneixien entre si. Això era molt comú en època medieval, ja que els matrimonis hem d'entendre'ls com un contracte, com un negoci que feien les dues famílies nobles per tal de garantir la posició social en què havien arribat, inclús poder mantindre el futur progrés dels seus descendents. El més important de la part de l'esposa era la dot que aportava el matrimoni. En aquest cas, en el cas de Violant d'Arenós, el més important va ser la seva aportació com la baronia d'Arenós. A més, era primordial la descendència. Fruit d'aquest matrimoni van haver 8 fills. El més important és el que seria el segon duc reial, el primogènit, més conegut com Alfons el Jove. I de les 4 filles que van tindre, destaca la que anem a parlar a continuació, que és Violant d'Aragó. Ara parlarem de la filla d'aquest matrimoni, Violant d'Aragó. Violant d'Aragó exemplifica perfectament la gran majoria de dones descendents d'aquestes famílies nobles, ja que la seva vida va ser totalment religiosa. Sent ben jove, va ingressar al convent de Santa Clara de Xàtiva. Posteriorment, va arribar a ser abadessa del convent de Santa Clara i Santa Isabel a València, però el que més destaca d'ella va ser que va formar part de la primera fundació del convent de Santa Clara a Gandia. Interessava, sobretot, que dins de Gandia hi haguera un convent de monges de clausura, ja que, com estem dient, la gran majoria de les descendents d'aquestes famílies anaven a ingressar a un convent, i què més pràctic que tindre el convent dins de la ciutat, dins de la vila. Ella, Violant d'Aragó, aconsegueix, mitjançant bula papal en 1423, la construcció d'aquest convent, que es fundarà mitjançant acte fundacional en l'any 1428. Un any després, en 1429, arribaven les primeres monges. Este convent, evidentment, es sufragava gràcies al sou que atorgava el Ducat Reial. Malauradament, posteriorment, les monges van tindre que abandonar el convent l'any 1443, ja que s'havien quedat sense sostén, per 2 fets. El primer fet és que mor el segon duc reial, Alfons el Jove, sense descendència, i a més mor també la seva fundadora, Violant d'Aragó. L'esplendor del convent de Santa Clara arribaria en la seva segona fundació, pràcticament amb l'arribada d'Esborja. D'això i més parlarem en la següent connexió en femení, dedicada a l'esplendor del ducat amb la figura de Maria Enríquez. Moltes gràcies.